En nom del subgrup parlamentari de Solidaritat per la Independència té la paraula el senyor Oriol Bertran. Gràcies, senyor president. Miri, jo començaré llegint-los un text que diu: la comissió reclama que la Generalitat recapti tots els impostos i aporti a l'Estat la part corresponent als seus serveis i a la solidaritat interterritorial, que tingui capacitat normativa sobre la totalitat dels impostos cedits i que ho gestioni a través d'una agència tributària pròpia. Conclusions de la comissió d'estudi del 1999. Han passat ja 12 anys i continuem exactament dient el mateix. Ho vam posar l'any 2005 i ho van retallar a Espanya, s'ho van carregar a Espanya i no ens en vam sortir. I jo els vull fer una pregunta a tots els membres d'aquesta comissió. No els sembla que si fos possible ja ho hauríem aconseguit? No els sembla que si l'any 99 ja dèiem això i fos possible ja ens ho hauríem aconseguit? Perquè ja sabem, fa moltes dècades que hi ha espoli fiscal, ja sabem fa moltes dècades del robatori fiscal que patim a mans de l'Estat espanyol. No hauríem de començar a plantejar-nos altres camins que només depenguin dels catalans, altres camins que passin efectivament per l'únic pacte fiscal possible que acabarà amb l'espoli fiscal, que és la independència política, que això només depèn dels catalans i no depèn d'un Estat espanyol que sistemàticament ha rebutjat aquesta proposta. Nosaltres ho hem dit abans, votarem a favor de les nostres propostes que impliquen un canvi real de model que passa perquè a Catalunya recaptin taxes, cotitzacions socials, tots els impostos, cap retallada a Madrid, que incorpori la consulta popular, que passi per reconèixer que la independència política és el sistema segur que ens pot permetre acabar amb l'espoli fiscal, i ens abstindrem al pacte de conclusions al que han arribat Convergència i Unió i Esquerra Republicana a Catalunya. I ens abstindrem per una raó, perquè al cap i a la fi considerem lloable l'intent per part d'aquest Parlament de Catalunya de poder aconseguir un model de finançament basat en el concert econòmic. Conceptualment és un intent lloable. I no ens posarem al costat d'aquells que volen que Catalunya continuï subordinada i espoliada per l'Estat espanyol, el Partit Popular, Ciutadans i el PSC. Tampoc ho farem. Però hem de ser realistes i no enganyar la ciutadania de Catalunya i dir que avui el que aquí estem plantejant, un model de finançament basat en el concert econòmic, ja ho vam dir l'any 99, és impossible a dins de l'Estat espanyol i així ho hem de reconèixer. I també ens sap greu realment que la proposta que surti d'aquest Parlament de Catalunya ja incorpori rebaixes que al nostre entendre no són les que ha d'incloure el Parlament de Catalunya, que ha de fer un model d'ambició política, ha de plantejar un model real de concert econòmic. Per començar, el manteniment, ja ho hem dit, del concepte de cooperació territorial a l'hora de pagar-li la quota a l'Estat espanyol. Aquest concepte de cooperació territorial és un autogol, com es diu. Aquest concepte de cooperació territorial serà l'Estat qui el fixarà. Perquè ja ho diu l'informe de l'Institut d'Estudis Autonòmics, la darrera paraula sobre la pervivència del model de finançament continuarà corresponent a la decisió lliure de l'Estat. Si és l'Estat qui marca el nivell de cooperació territorial, mantindrem l'espoli fiscal en els mateixos termes en els que actualment es manté. Ja des de l'any 99 no canviarà, perquè l'Estat espanyol no té marge per poder renunciar a recursos econòmics en aquests moments. També renuncia a les cotitzacions socials en el model que vostè ha pactat, i aquest és un problema greu. Recordem que el Pla Ibarretxe, el conegut Pla Ibarretxe, que és la reforma de l'Estatut d'Autonomia del País Basc, es va promoure bàsicament perquè el País Basc pogués recaptar les cotitzacions socials i acabar amb la caixa única de la seguretat social, que implica un espoli fiscal també en les cotitzacions socials, i aquí nosaltres ja hi estem renunciant. Acabant, senyor... Renuncia a que l'Estat espanyol no pugui fer i aplicar cap retallada en el model de finançament, perquè vostès no ho incorporen a la seva proposta, que no s'accepti cap retallada per part de l'Estat, i no planteja amb claredat una consulta popular a la ciutadania. Si ho fa Iniciativa, que precisament li votaran en contra d'aquest punt o s'abstindran, per tant ja deixen en clara quina és la seva voluntat, no ho fa l'acord que han arribat Convergència i Unió i Esquerra Republicana. L'única... Senyor Bertran, sí que ha d'acabar. Acabo ja, senyor president. L'única que estem promovent en tot aquest procés, i deixi'm mirar-ho de forma optimista, és que es vagin cremant etapes cap a l'única solució viable, que és la independència política, que tots plegats esperem que la propera comissió d'estudi sobre un nou model de finançament autonòmic, a la conclusió a la que arribem és que el que s'ha de promoure és una declaració unilateral d'independència des d'aquest Parlament, que és el que acabarà efectivament amb l'espoli fiscal. Gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Bertran. En nom del...